En un context marcat per l'emergència climàtica i períodes de sequera cada vegada més freqüents, reforçar la garantia d'abastament d'aigua és més important que mai. Per això, posem en marxa la nova planta potabilitzadora Estrella, una infraestructura estratègica que contribuirà a garantir el subministrament d'aigua a l'àrea metropolitana de Barcelona, fins i tot en situacions d'escassetat hídrica. Gestionada per Aigües de Barcelona i amb les obres d'adequació executades per Veolia, la planta, situada a Sant Feliu de Llobregat, és capaç de tractar fins a 1.000 litres d'aigua per segon. Utilitza tecnologies avançades com els filtres de carbó actiu i l'osmosi inversa que permeten aprofitar millor els recursos hídrics disponibles i garanteixen una aigua de la màxima qualitat. La nova potabilitzadora Estrella forma part d'un pla d'inversions ampli per reforçar la resiliència hídrica del sistema d'aigua metropolità i preparar-lo davant els efectes del canvi climàtic. Aquesta actuació es complementa amb la posada en funcionament de la nova estació regeneradora d'aigua de Sant Feliu, que reforça l'ús de l'aigua regenerada com a recurs prepotable, ambiental, agrícola i recreatiu. A més, el projecte s'integra en l'entorn, ja que incorpora espais naturalitzats, vegetació mediterrània i solucions que afavoreixen la biodiversitat. I demostra que és possible combinar infraestructura, innovació i respecte pel medi natural. Perquè garantir l'aigua és construir resiliència. I cada nova infraestructura és una inversió en el benestar de les persones i en un futur en què l'aigua continuï arribant a les llars amb totes les garanties. Passi el que passi.